Hola a tothom, amigues i amics del canal Mir de Tots. Vinc de nou amb crec que és el tercer vídeo de a quins videojocs jugo. Aquesta sèrie de vídeos que he començat aquest any 2026 per veure com és rebut aquesta idea de nou contingut. Per ara està sent ben rebut, crec que els vídeos agraden, es veuen, el mireu, de vegades comenteu. He decidit fer uns canvis també en aquests vídeos perquè m'he adonat que hi ha videojocs, i sobretot el Crusader Kings 3, que són troncals, no? Com dic, una espina dorsal i jugo sempre. I clar, m'he dit que ja ha sortit en el primer i en el segon vídeo d'aquesta sèrie, de quins videojocs jugo, perquè clar, el vaig jugant. I també hi ha altres videojocs que per diverses qüestions són recurrents, no? Per exemple, l'Europa Universalis 5. El Crusader Kings 3 perquè jugo molt sovint i l'Europa Universalis 5 perquè van sortint noves versions que van canviant el videojoc i bueno, ja coneixeu tota aquesta problemàtica sobre l'Europa Universalis 5. Per tant, he decidit que com ja han sortit en els dos primers vídeos i hi ha altres videojocs que també va sortint, per exemple, el Heroes 3, ja vaig parlar en el vídeo anterior, hauria de parlar en aquest vídeo també perquè durant el mes d'abril i maig l'he estat jugant. He decidit que no el parlaré, sinó que faré una mica de resum al principi i així dedicar-li més temps als altres videojocs, que sí que són novetats dels mesos dels quals parlo en el vídeo, o que ja he jugat però que per noves notícies o noves versions jugo de nou, o que simplement jugo de nou perquè em ve de gust, i dedicar-li més temps al per què, el com, que he descobert i coses així. El que sí que seguiré és el format on us presento primer els videojocs que són nous, diguem, i després passem ja a videojocs que ja he jugat. I en aquest vídeo de quins videojocs us parlaré, ho podeu veure a la portada, a la imatge de presentació del vídeo, són el Heroes of Might and Magic Olden Era, que és un joc d'estratègia per torns de la saga del Heroes of Might and Magic tan mítica, Celon Dark, que és un videojoc de supervivència, i he tornat amb el Civilization 7, un altre joc d'una saga mítica, també un joc d'estratègia per torns, que ha tingut una nova versió que l'ha modificat molt i per tant l'he estat provant i l'he estat jugant. Abans de passar amb el primer, només dir-vos el que acabo d'anunciar, un primer apartat molt ràpid per dir-vos quins altres videojocs he jugat. Per cert, que no ho he dit, aquest vídeo, el tercer de a quins videojocs jugo, abarcarà el mes d'abril i el mes de maig. Vaig fer un primer que abarcava el gener fins a meitat de febrer, un segon que abarcava la meitat de febrer fins a final de març, i ara aquest abarcarà abril i maig, més llarg perquè ja com molts sabeu, durant la primavera el meu treball em demana molta energia i no he pogut fer-ho abans. I durant aquests 2 mesos he jugat al Crusader Kings 3 i sobretot ha sigut durant el mes d'abril on he provat el manteniment reial, que si no recordo malament crec que va sortir a finals de març, no, principis d'abril precisament. Vaig fer una partida típica amb el Ducat de Barcelona i vaig fer un vídeo que teniu al canal on us explicava el nou contingut del manteniment reial, el que veia jo, el que més m'agradava i tot això. Us animo a mirar el vídeo si no l'heu vist. He estat jugant al Heroes 3, com ja he dit, continuo jugant a poc a poc, aquest no he parat. Mentre jugo al Olden Era, el nou de la saga, també li vaig donant perquè el vaig començar ja, de fet en el vídeo anterior, com he dit, us en vaig parlar i continuo jugant, perquè la veritat que és addictiu, m'agrada i em dona bons records. Quan tinc així momentets de poca energia i tal, li dono. I també he jugat, no massa, ho he de dir, molt poc respecte a altres vegades, a l'Europa Universalis 5, perquè va sortir la nova versió 1.2, no he fet cap presentació, sí que he escrit un text a la comunitat del canal que ha sigut molt llegit i ho agraeixo. Si no l'heu fet us animo, on explico doncs quina és la meva relació avui en dia amb l'Europa Universalis 5. Ja vaig explicar que no és ni decepció ni tristesa, només que bueno, el videojoc avui en dia per mi li falten moltes coses a millorar, moltes reparacions, o sigui, moltes correccions d'errors, però també les mecàniques més importants
segons la meva opinió, que no funcionen, i ens van compartir una fulla de ruta on s'explicaven com seria d'aquí a principis de 2027, i com ja he dit moltes vegades, crec que serà a principis de 2027 que podrem tornar a jugar i que el videojoc funcionarà. L'única cosa que puc comentar és que veig que van introduint noves mecàniques, nou contingut, etc. Contingut de sabó està bé que ho introdueixen, les noves mecàniques està bé, són molt interessants la veritat, però clar, no li veig cap sentit a introduir noves mecàniques quan les antigues i que no funcionen, com són tot el tema de les situacions, desastres, etc., que és el que li dona sobretot el contingut i que els mateixos desenvolupadors de l'Europa Universalis 5 ho diuen que és l'ànima del videojoc, doncs no funcionen i no acaben de funcionar. I també és el que he comentat, i ja això també ho vaig explicar en el primer vídeo, si no recordo malament, parlant de videojocs, debats, polèmiques i informació. Els accessos oberts, i no tots, però sobretot, i a més Europa Universalis 5 es va vendre com a acabat i que per mi és un accés obert. Ja em cansava, no? Perquè aprendre a jugar a un videojoc cada 2 o 3 mesos és molt cansat. Jo no tinc temps i prefereixo fer servir la meva energia, o sigui, el meu temps i energia a jugar a d'altres videojocs que avui en dia són molt més divertits, m'ho passo millor. Per tant, són aquests 3 videojocs, Crusader Kings 3, Heroes 3 i Europa Universalis 5, que també he jugat. Crusader Kings 3, sobretot el mes d'abril, provant el manteniment real, Heroes 3 per aquí per allà, i l'Europa Universalis 5 el vaig jugar, una miqueta amb la sortida de l'1.2, si no recordo malament va ser a principis de maig, però ja vaig veure que hi havia coses que encara no funcionen i que preferia això, dedicar-li temps a altres videojocs. I precisament un dels videojocs al que li he dedicat més energia, més temps i hores de jugar durant aquests mesos, tant el mes d'abril va sortir el 30 d'abril, llavors sobretot li he donat ara al mes de maig. De fet el mes d'abril sobretot el que vaig continuar jugant és el Crusader Kings 3 i el Heroes 3, és el Heroes of Might and Magic Olden Era, que per cert li dono al play del tràiler perquè el veieu. És el Heroes of Might and Magic Olden Era. Ja he fet un vídeo de presentació, estic fent els vídeos de la campanya, quan mireu aquest, quan surti aquest al canal, crec que ja haureu pogut veure 5 vídeos de la campanya. És un accés obert, que parlava, no?, de que els accessos oberts, del cansanci, d'aprendre a jugar, però aquest és un accés obert realment diferent, està quasi acabat. Totes les mecàniques, tot el contingut està fet. Bueno, tot el contingut no, sobretot les mecàniques, i segons el que vaig llegir, és com a màxim un any d'accés obert on treballaran molt sobretot l'equilibri, on introduiran sobretot contingut nou, amb noves criatures, sobretot les neutres, i amb la continuació de la campanya. De fet, jo quan vaig començar els vídeos de campanya vaig dir que hi havia 5 actes. Això vaig llegir a algun lloc. És veritat que ara he estat mirant informació i no he trobat de nou això dels 5 actes, perquè fa una setmaneta, o 2 màxim, ha sortit una fulla de ruta del Heroes of Might and Magic Olden Era, que ens porta fins al 2027. I en aquesta fulla de ruta, a més de nous sortilegis, de treballar l'equilibri, de l'editor de mapes, de millorar de nous mapes, de nous herois, etc., ens parlen de que sortiran ja amb l'accés definitiu, perquè això ja és amb l'accés definitiu, 2 actes nous. Això vol dir que hi haurà 3 actes? No ho sé. Potser sí que hi ha 5 actes, perquè, com dic, ho vaig llegir a algun lloc, o no sé, potser m'ho invento, però potser tindrem 3 actes a la sortida i després hi haurà 2 actes nous que arribaran una miqueta més tard. Però en tot cas sembla que a principis del 2027 tindrem el 1.0, la versió, diguem, definitiva, entre cometes, perquè avui en dia als videojocs quasi no hi ha versió definitiva, però això, tindrem la 1.0 al 2027, i des del 2026, des d'ara al 2026, que estem a principis de juny, fins al 2027, hi haurà una sortida de pedaços i tot. De fet, en l'última setmana, o últims 10 dies més aviat, han sortit 2 pedaços amb molts canvis, nou contingut, que eren els primers que anunciaven en la fulla de ruta.
I com dic, és un accés obert, però la veritat que el prenc molt diferent. El joc veus alguns errors, potser manca d'equilibri, però està realment acabat. No, o sigui, les mecàniques funcionen, el que t'han promès a la sortida d'accés obert funciona. I sí, com dic, correcció d'errors, equilibri, però es pot jugar i tu passes bé. Jo estic gaudint molt de les... he jugat 3-4 partides en mapes, provant també les dificultats i tot això. Partides que he acabat, també estic jugant la campanya. Vosaltres, com dic, heu vist 5 vídeos, jo ja porto per el 9è vídeo de ser. Per tant, gaudint, jugant, i encara jugaré... I segurament aquest sí, el Heroes of Might and Magic Olden Era, sí que us parlaré en el següent vídeo de a quins videojocs jugo, perquè durant el mes de juny i juliol jo crec que aquest videojoc encara el jugaré, perquè encara em queda part de la campanya i per tant el continuaré jugant. A més, fa poc vaig descobrir que... perquè jo pensava que com eren 5 actes, potser seria el primer acte seria un total, no sé, potser 10, 12, 15 hores. Bueno, he descobert que són quasi entre 25 i 30 hores el primer acte, o sigui que són hores de jugar. Així que els vídeos s'allargaran, jo crec que s'allargarà tot el mes de juny, perquè ja vaig dir que jugaria a poc, però la veritat que, com dic, molt content, i no us descobreixo res nou que no hagi dit al vídeo que vaig fer de presentació de quan va sortir l'accés obert i el que vaig comentar en els vídeos de campanya. I la veritat que un videojoc que estic molt content d'haver-lo adquirit, estic molt content d'estar jugant-lo. Jo crec que hi ha gent que seguiu el canal que també l'esteu jugant, no dubteu a dir la vostra, que us està semblant. Té molt bones notes, com veieu aquí, 87%, 88%, està agradant molt, la veritat que està agradant molt, i ja ho vaig comentar en la presentació, és una nostàlgia del Heroes 3, s'assembla molt, amb les mecàniques i també la qualitat de vida, les interfícies al dia d'avui, no? Jo crec que les mecàniques que proposen i la complexitat una mica més elevada que proposen era necessari per un videojoc d'avui en dia, i també les interfícies ho han millorat moltíssim, encara hi ha coses a millorar, la qualitat de vida, però ho fan molt més agradable per gaudir-lo i jugar. La veritat que molt bé. I està tenint una molt rebuda, crec que també fa amb el full de ruta, crec que de fet ho van anunciar, 1 milió de còpies. 1 milió de còpies amb l'editora indie Hooded Horse, que de la Hooded Horse ja ho he dit diversos cops, us haig de parlar, de fet és un dels vídeos que vull fer amb això de parlant de videojocs, informació, debats i polèmiques, perquè aquesta editora ja fa uns 3 anys que la segueixo, 2 i mig, 3 anys, ja us he dit diversos cops, seguiu-la, mireu el que fan, perquè és impressionant. Per donar-vos una idea, també han editat Manor Lords, amb molt d'èxit també. Manor Lords, que amb l'accés anticipat s'està una mica allargant i creant polèmiques. De fet, és que també l'últim text de la comunitat del canal, que invito a llegir-lo també, he parlat de Manor Lords, on estava, què passava i tot això. Abans de passar al pròxim joc, anem a mirar a les estadístiques del videojoc, perquè com dic, 1 milió de còpies. Té una mitjana de 15.000 jugadors, que per un accés obert no està malament. Aquí més o menys diuen uns 800.000, 900.000, però ja han anunciat que ha venut 1 milió de còpies, que és moltíssim per un accés obert. És una molt bona rebuda, una molt bona notació, i bueno, com veieu, clar, com sempre té un pic, no? Va baixant, però si aconsegueixen mantenir una capacitat de mantenir jugadors important, elevada, la veritat que el videojoc té molt de futur. I bueno, hem d'esperar també, clar, la sortida de l'accés de la versió definitiva, diguem-ne, o sigui, el final de l'accés obert, perquè això reprengui no una bona quantitat de jugadors, però bueno, que 15.000 de mitjana està bastant bé, tot i que, com veieu, la curva va baixant, però bueno, ja de totes maneres han vingut 1 milió de còpies, ja tenen el futur assegurat sense cap problema. Vinga, passem al següent videojoc que he estat jugant durant el mes d'abril i maig, i que és el segon videojoc que he descobert. És un videojoc nou, que em direu que el Heroes of Might and Magic Olden Era ja el vaig jugar, i és veritat, vaig jugar la demo, ja el coneixia,
potser hauria estat millor ficar The Long Dark primer que el Heroes of Might and Magic. Però bueno, em venia de gust parlar-vos abans de l'altre, de l'Olden Era, sobretot que, tot i que sí que vaig jugar a la demo, a l'accés obert he jugat durant el mes de maig. The Long Dark el vaig descobrir fa uns anys, fico play al trailer. The Long Dark el vaig descobrir fa uns anys perquè no és un videojoc nou, té quasi 10 anys. Té quasi 10 anys. De fet, han celebrat els 10 anys, si no recordo malament. No sé si ho veurem per aquí, a veure, en una d'aquestes... A veure si ho trobem. Perquè vam treure l'episodi 5 i bueno, sí, aquí tenen l'episodi 5 i amb l'episodi 5 era com que el videojoc estava acabat, d'acord? Ara us explico això exactament com funciona. The Long Dark és un videojoc de supervivència, de fet és un dels videojocs que vaig utilitzar per parlar al segon vídeo que vaig fer de parlant de videojocs, informació, debats i polèmiques, on vaig parlar sobre els videojocs de supervivència, els videojocs d'exploració, quina diferència hi ha, com es barregen tots aquests videojocs i si la història és important per a aquests videojocs o no ho és. Va ser també amb tota la polèmica entorn a la sortida de Crimson Desert, que em va servir per parlar d'això, no em va fer pensar en Crimson Desert és un joc d'exploració, clarament, i que molta gent deia que no tenia història, que era una barreja de mecàniques de molts videojocs per fer una cosa molt, no sé, diferent o que agradava o no agradava, i que em va fer pensar en que hi ha molts videojocs de supervivència i d'exploració o barrejats que no tenen història i que no passa res perquè jugadors i jugadores el que busquen són una altra cosa. Tenim Project Zomboid, per exemple, vaig parlar d'altres videojocs en aquest vídeo i un dels que vaig parlar és The Long Dark. The Long Dark és el clar exemple de videojoc de supervivència. Tens un món obert on tu pots fer el que vulguis, tens les mecàniques de supervivència que et proposen i espavila't, o sigui, fes el que vulguis, intenta sobreviure a aquest món hostil i després té la seva història. La seva història és la història de l'hivern, no? On t'explica tot el lore, que, com dic, fa molt poc, de fet va ser a principis d'abril, va sortir l'episodi 5. Com dic jo, el The Long Dark és un videojoc que vaig descobrir fa, crec que, no sé, potser 4 anys, i era un d'aquests videojocs que tenia en la llista de desitjos de videojocs i mai el comprava, no? Perquè és un d'aquests videojocs que jo dic que són menjadores, no? Perquè li has dedicat moltes hores i a més són addictius. I clar, les hores van passant i no te l'acabes perquè no tenen fi fins que no mors i no tenia temps ni energia i la veritat que no l'acabava de comprar. A més, jo l'anava seguint però no molt, no entenia tampoc tota la polèmica que havia a la part de la història, no, d'aquest capítol, que ara us explicaré. I bueno, quan vaig veure que el capítol 5 sortia i a més hi havia una oferta molt bona, l'he comprat per 3 euros i poc, amb el mode supervivència, que és el mode bàsic del videojoc, i amb la història. De fet, això ho veurem aquí en les DLCs. Veiem que tenim el The Long Dark Wintermute, que és la història, i tenim aquest altre que el que fa, que aquest no el tinc per cert, el que fa és que t'expandeix el món obert per el mode supervivència. És a dir, tu el videojoc el pots comprar només amb el mode supervivència per 17 euros, com veieu aquí. Pots comprar la versió on hi ha la història i el mode supervivència i després doncs té també l'altra expansió que el que et fa és t'expandeix, com he dit, el mode supervivència perquè té més mapes i d'altres coses. Jo em vaig comprar, com dic, una oferta on el proposaven això només per 3 euros i poc. La veritat que vaig tindre molta sort. I clar, ja li porto, no vull dir, ara no ho tinc en ment, però crec que li porto ja unes 30-35 hores, que no és molt, no és molt, perquè l'he començat, precisament l'he començat a jugar ja al mes d'abril, o sigui que he jugat a abril i maig, però el vaig jugant amb la Steam Deck, per cert, és un vídeo que l'estic jugant amb la Steam Deck i molt bé.
Llavors el vaig jugant així, quan tinc una estoneta una mica més de relax i tal, perquè tot i que és de supervivència, no sé, ho jugo de relax, sobretot perquè també per ara estic jugant la història. Estic jugant la part de Wintermood, perquè em venia de gust més aviat jugar la història que jugar al mode supervivència. També he estat provant alguns... té una part també de proves que proposen com això, que intentis fer com uns objectius, unes missions, i hi ha bastantes, hi ha més de 15 crec, i amb més dificultat o menys dificultat, no? Has de fer tal cosa o has de fer tal missió o intentar buscar una cosa per els diferents mapes que té molts mapes dintre del món obert, que és un món obert però que va per mapes, no és un món obert on tu puguis moure d'un costat a l'altre, o sigui sense càrrega. La veritat que cada cop que entres a una casa o a un local o que canvies de mapa hi ha una pantalla de càrrega, que això, bueno, comparat amb d'altres videojocs més nous on ja el món obert és obert i no es carrega, per exemple el Kingdom Come Deliverance 2 o d'altres videojocs així, bueno, doncs té aquesta cosa però que tampoc passa res. Ràpidament, el mode història. El mode història es veu que ha hagut molta polèmica, perquè clar, han trigat 9-10 anys per sortir l'últim capítol i sobretot es veu que del capítol 4 al 5 ha passat molt de temps. Es veu que això s'havia promès, us fico aquí, s'havia promès que el mode història sortís ja feia temps i de fet quan el videojoc va sortir es prometia que sortia amb un mode història que aniria arribant. Crec, si ho he entès bé, que els 3 primers capítols van arribar bastant ràpidament, el quart ja es va fer esperar i el 5è s'ha fet esperar moltíssim. De fet, hi havia gent que fins i tot deia que el 4 i el 5 no són tan bons i que fins i tot potser no sortirien i que es veia que havia un cansanci. No? També s'ha de dir que The Long Dark és una petita editora i desenvolupadora indie de Canadà, molt petita, que, bueno, gràcies a això que han venut moltíssimes còpies, ara estan, de fet, treballant en la segona part, o sigui, The Long Dark 2, i m'imagino que molt millor, amb un món obert més gran, amb potser aquestes càrregues que no es fan i tot això, ja veurem. Però han aconseguit crear una comunitat gran, ara us ensenyaré les estadístiques. Jo m'atreviria a dir que s'ha transformat fins i tot en un videojoc de culte dels videojocs de supervivència. En un món hostil, en un món més original, no? En aquest món que és Univers, a més amb els seus tocs una mica místics, màgics, i que et permet moltes coses que són interessants, la veritat, són interessants. Continuant amb la polèmica, llavors, el mode història va trigar molt, sobretot perquè el mode història, jo estic per el que, si no em vull equivocar, primer, segon, tercer capítol, crec que estic per el tercer capítol, però ja quasi acabant-lo. Ja passaré al quart capítol, que són els 2 últims que diuen que no són tan bons i que es veu que hi havia un cansanci. En tot cas, els primers 2 capítols m'agraden. El tercer és una continuació del segon i per tant, bueno, es queda una mica estancat i ja entres a una sensació de fer coses que és més com un complement que nova història, saps? I, bueno, m'està costant una miqueta més. De fet, fins al tercer vaig fer-ho quasi de cop i ara ja em costa una miqueta més, sobretot també perquè li he dedicat més temps al Heroes of Might and Magic Golden Era i al Civilization 7. Veurem el quart i el 5è. I això jo crec que escriuré un text a la comunitat del canal i us explicaré una mica més, o potser també serà un videojoc que us parlaré en el proper a quins videojocs jugo perquè el continuaré jugant. Clar, jo entenc, com dic, no he seguit molt la polèmica, però entenc que, a més, el mode història és com un mode tutorial. O sigui, mentre tu vas jugant al mode història, et van aprenent coses i de fet hi ha missions que són realment un mode tutorial, no? Caça uns conills, caça un cérvol, fes això, no? I clar, i et donen les eines que fan falta per fer aquestes coses i també com llibres que t'expliquen com fer-lo, no? I explicacions dintre les missions i clar, és com un mode tutorial. No sé si el quart i el 5è serà igual, perquè com dic, el primer, el segon i el tercer va sortir quasi de seguit, crec que fins i tot amb el joc o al poc temps, i clar, el quart i el 5è potser ja no té tant aquesta cosa tutorial, no sé, ja veuré, això us en parlaré més. Per tant, el mode història està bé, però no mata. La veritat que no mata i la història és interessant, però sense més.
El mode supervivència, com dic, no us puc parlar molt perquè no l'he jugat, però sí que he jugat, com dic, a fer missions, aquestes partides de missions, i la veritat que està molt bé. És difícil de prendre en mà, però un cop que ja ho entens i saps com funcionen les mecàniques i tot això, està bé. Té les mecàniques de supervivència bàsiques, de beure aigua, d'alimentar-se, de dormir, de no tindre fred. Aquí, de fet, el més important és la roba i no tindre fred. També té la seva part de crafts, no? D'artesania, de arreglar, cosir la roba, o sigui, per millorar-la i arreglar-la, també fer mobles, fer coses eines de casa, netejar les teves escopetes, armes de foc. O sigui, també té tota aquesta part de craft, no? D'artesania bàsica, de videojocs de supervivència. O sigui, el videojoc en si no és espectacular, no posa sobre la taula coses molt noves, només pot ser l'originalitat de sobreviure a un món gelat i amb aquests tocs místics, com dic. Té el bàsic per passar-t'ho bé, perquè passis bons moments, perquè si t'agrada aquests videojocs de supervivència, que són videojocs que m'agraden també, no és que li dediqui moltes hores respecte a videojocs de RPG o estratègia, però són videojocs que m'agrada dedicar-li hores, m'agrada descobrir, i Zero Dawn Dark, la veritat que ha sigut una bona descoberta. Si us agraden els jocs de supervivència, jugueu-lo. Si aneu per la història, profiteu, de veritat, com dic, jo l'he comprat ja per 3 euros. Aquest pack, o sigui, crec que el vaig comprar que estaria al 90%. De fet, després mirarem les estadístiques i ho veurem. Per tant, fiqueu-lo en desitjos i quan arribi una bona oferta el compreu, perquè així podeu jugar les petites missions que, com jo he fet, jugar la moda història, i després, si en algun moment voleu jugar el mode supervivència també, que jo algun dia ho faré. Com veieu, és un joc que ha agradat molt, o sigui, està agradant molt, té quasi un 90%, està al 87%. Mireu quina estimació que tenen, perquè veieu la quantitat de còpies que s'han venut, i de fet aquest videojoc és interessant, perquè si aquí té un pic màxim, que és de 15.000, que és el seu pic màxim. O sigui, també que és un videojoc que, com el Project Zomboid, s'ha anat creant una comunitat i aquesta comunitat l'ha anat fent agrandir. No és espectacular, 15.000. Per tindre 5 milions de còpies, tindre 15.000 jugadors en un mateix temps, no és espectacular. Però jo crec que és el típic joc, com el Project Zomboid o com altres jocs de supervivència, que la gent té com la seva partida i va jugant cada X temps, no? Va anant. Perquè si veiem al màxim, tenim, quan va sortir a Steam, a 14.400, i després, com veieu, té com pics amb sortides i coses així, i per exemple, en la sortida de l'episodi 5 ha tingut el seu pic màxim. Això vol dir que cada cop ha anat venint més còpies, a la sortida del 5 ha tingut com el màxim, no? I després, bueno, la gent el va jugant, no és que tingui 3.000 jugadors, no és molt, però per un joc de supervivència així no està malament, no és el més jugat, té els seus seguidors, té la seva comunitat i la veritat que està molt bé i sobretot que ha agradat moltíssim perquè és el que dic, no és espectacular, només pot ser original el de sobreviure en un món gelat. Les mecàniques bàsiques estan de jocs de supervivència i sobretot funcionen molt bé. Funcionen molt bé, no hi ha res a dir en contra. Anem a veure el tema del preu perquè sí, és això, estava al 90%. De fet va ser durant les rebaixes de primavera, o sigui, jo el vaig comprar a finals de març i el vaig començar a jugar. Veieu, el vaig comprar per 3 euros. I per 3 euros tenies el mode supervivència i el mode història. No sé, jo sincerament, si algun cop torneu a tindre una rebaixa com aquesta, que jo crec que arribarà, que existirà, compreu-lo perquè paga molt la pena. Paga molt la pena. Si us agrada els jocs de supervivència, jugar-lo i passar-li unes quantes hores. I el tercer videojoc, que és el tercer perquè aquest ja l'he jugat diversos cops, de fet aquest videojoc ja el vaig jugar durant tot el 2025, ja va haver un moment que el vaig parar de jugar, com us vaig comentar, el vaig jugar al principi quan va sortir, vaig fer uns quants vídeos tutorials, hi ha una llista de reproducció del Civilization 7, per cert, anem a ficar el tràiler. Hi ha tota una llista de reproducció del Civilization 7 on hi ha la presentació, un tutorial de com maximitzar la producció, que per mi era el més important i segueix sent el més important per tenir èxit en les seves partides.
vaig anar provant quan anaven sortint els diferents DLCs de principi, que ja van prometre amb la sortida del videojoc, que eren sobretot DLCs de contingut, amb nous personatges, noves civilitzacions, no, per ara no eren DLCs de mecàniques ni res. Vaig anar provant els DLCs, no? Els nous personatges, amb les noves versions. I bueno, no us parlaré de tota la polèmica que hi ha, de fet ja ho veieu aquí, està al 50-55%, perquè jo crec que tothom ja, i jo ja ho he compartit en els vídeos, com també ho he compartit en la comunitat del canal a través de textos. Jo de fet el vaig titular Civilization Amor, llarga vida Civilization, perquè van trencar amb tota la resta de la saga, el que era l'essència d'aquesta saga, i van intentar proposar una cosa nova. La meva teoria és que ho van fer, a més de que van rebaixar molt la complexitat del videojoc, de les mecàniques d'estratègia, per intentar fer partides més jugables a multijugador, menys curtes i amb menys complexitat per intentar introduir una nova generació de jugadors i jugadores. Aquesta és la meva teoria, que van intentar fer tot això per crear un videojoc més atractiu per noves generacions, però és veritat amb el risc de que els fans de tota la vida que porten jugant al la saga Civilization des del primer al segon, i el Civilization 7 el que ha fet és que ha perdut tots els seus fans i no ha aconseguit, jo crec, aportar nous jugadors i jugadores. Com dic, no entrarem al detall perquè a més aquesta setmana, o sigui ja gravant aquest vídeo ja ha sortit, vaig fer un vídeo on presento les modificacions molt profundes amb la versió 1.4 del Civilization 7, on el que han fet, el resum és barrejar l'essència de la saga amb el que intentaven proposar de nou. I per tant, com hi ha aquest vídeo, no entrarem al detall. Només dir, a mi la nova proposta no em desagradava. I ara a mi, la nova barreja que han fet amb aquesta prova del temps, que teniu aquí, jo crec que de fet el tràiler que hem vist al principi, el torno a posar, és el tràiler que han sortit per la prova del temps, que és la versió 1.4. Doncs aquesta nova barreja i aquesta nova modificació que ha fet no em desagrada, em sembla bé, però no acaba de funcionar. I no acaba de funcionar per el simple fet de que les mecàniques d'estratègia importants són frustrants molt cops i són una mica avorrides. Sobretot si el que busques és el joc per torns per excel·lència de la saga Civilization. A mi avui en dia Civilization 7 m'agrada com un videojoc d'estratègia per torns fàcil, simple, que el que permet és fer partides de 12-15 hores molt ràpides i sobretot en moments on potser tens poca energia, poc temps, doncs unes 12-15 hores és una setmana, 10 dies, 2 setmanes, segons el temps que tinguis. I jo en 2 setmanes, per exemple, ara una miqueta més de 2 setmanes, perquè això va sortir el 19 de maig i ja estem a principis de juny, o sigui 3 setmanes, he jugat 2 partides i això, li he ficat potser, sí, 29-30 hores. I res, doncs he jugat les 2 partides, he provat, ara vull jugar una tercera per provar d'altres coses, però la meva conclusió és això, que si les mecàniques importants d'estratègia d'un videojoc d'estratègia per torns, o de totes les d'estratègia, no? Dels 4X, com és la guerra, el comerç, la diplomàcia, la religió, que per cert encara no hi ha victòria religiosa, no funcionen o no acaben de tirar, llavors el videojoc tu pots proposar tot el que vulguis, no funcionarà, perquè si el que proposaven, aquest canvi enorme de l'essència de la saga, hagués tingut unes mecàniques potents que el acompanyaven i que li donaven una gran categoria, el videojoc hagués funcionat. El problema és que no tenia aquestes mecàniques potents i a més la interfície, la qualitat de vida del videojoc, etc. també era desastrosa. O sigui, per buscar la informació i tot això ho han millorat. Porten un any i mig, perquè això va sortir al febrer del 2025, o sigui, porten un any i 4 mesos. Millorant la interfície, millorant la qualitat de vida, millorant algunes mecàniques, com per exemple la naval, que ara té més interès, és que al principi les batalles navals jo recordo que ni ho intentava perquè és que no tenia sentit. Ara ja té una mica més, això va ser amb la 1.3 crec que va ser, o la 1.2, ja té una mica més de sentit, va ser la 1.3. No sé, clar, llavors, vale, ara heu fet tota aquesta modificació que va una mica en el sentit de que això que volien els fans de tota la vida, no? Heu agafat les dues essències, ho heu barrejat i bueno, va en aquest sentit, però és que la resta, sincerament, no acompanya. I si no acompanya,
no crec que tingui gaire solució i veurem el que passa, perquè ara us ensenyaré estadístiques, però no acaba de rutjar. I bueno, veieu que ha pujat un 4% més, però és que no acaba d'agradar. No tinc moltes notícies de youtubers o gent que estigui més especialitzada en aquest tipus de videojocs, de veure què pensen, què diuen. Està ja una mica a mica, hi ha gent que li agrada més, hi ha youtubers que han dit ara sí, s'ha millorat moltíssim, però a veure què passa, perquè jo crec que aquest videojoc no aconsegueix arrencar i no s'abandonarà. No han venut moltes còpies, han venut molt, perquè clar, és una saga molt coneguda ja. És com les pel·lícules, no? Els films, que el primer és molt bo, el segon també, i el tercer, quasi per inèrcia, es ven molt i es mira molt i tal, però i ja està, no? Doncs pot ser que el setè de la saga sigui un punt i final, o s'abandoni i retornen a altres coses. I no sé, la veritat que haurem de veure entre Firaxis i 2K com funciona tot això, veure què fan, però no té pinta que aquesta barreja que han fet, aquest canvi, acabi de funcionar, i haurem de veure què passa, perquè com dic, no acaba de funcionar. Fa poquet, a Civilization 7, aquest canvi l'he jugat aquestes tres últimes setmanes, perquè això va sortir el 19 de maig, aquesta nova versió, la 1.4, amb el test del canvi, i el que han fet és que han demanat ja, no sé si ho veurem aquí, han demanat ja, a més, clar, aquesta nova versió, com té un canvi molt profund, clar, ha fet que tots els mods que s'havien fet i coses així s'hagin trencat, que això també ha creat moltíssima polèmica, però era normal, perquè el canvi era molt profund, i potser això també fa perdre molts seguidors i seguidores, i clar, i ara ja han començat a sortir, jo crec que és això d'aquí, bueno, diferents vídeos, etc, però una enquesta, veieu si és aquesta aquí, per demanar el que pensem. Jo no l'he resposta, la veritat que no tinc temps i no em ve de gust. A veure, jo la veritat és que estic bastant a l'espera de què passarà amb Civilization 7. Anem a mirar les estadístiques. Com veieu aquí li donen menys d'un 50%, té 1 milió de còpies. No és molt per una saga com aquesta, no em vull equivocar, però per fer-vos una idea, el Civilization 6 està estimat a més de 30 milions de còpies. 30 milions de còpies. I el 7 només té una estimació d'1 milió de còpies, que no sé si està en altres plataformes, crec que està en Xbox, no? Ves a saber quantes còpies són al final, però l'estimació és aquesta, i com dic, el 6 a 30 milions de còpies, perquè veieu la diferència i el desastre que és. Per al 7, no, per a la saga només tindrà això. Va tindre un pic de 84.000 al principi, però després, com veieu, va baixar moltíssim i, com veieu, no passa dels 7, 9, 10, 11.000 jugadors. Ara, avui en dia està a 12.000. Després que hagi sortit aquí aquesta modificació, la versió 1.4, amb la prova del temps, amb aquesta modificació molt profunda, veieu que veníem de 6.000, 8.000, és que realment veníem de coses molt petites, ha aconseguit pujar fins a 20.000, no està malament, però ja ràpidament està baixant als 12.000. Per fer-vos una idea, Civilization 6 a Steam té una mitjana d'uns 30.000 jugadors i jugadores. Civilization 5 té una mitjana d'uns 15.000. O sigui, no ha aconseguit amb aquest canvi passar al 6, va aconseguir passar al 5, però ràpidament està un altre cop per sota del 5. O sigui, està a més de la meitat del 6 i està per sota del 5. Per tant, com dic, molta curiositat i interès per veure què passa amb el 7. Jo crec que el canvi de modificacions que han fet està bé. Jo sincerament m'hagués quedat com estava abans i m'hagués dedicat més a millorar les mecàniques. El tema és que potser que modificar el que han modificat era més fàcil que ficar-se a modificar totes les mecàniques. Com dic, no entro als detalls de les modificacions, us invito a mirar el vídeo que he fet, un vídeo d'una hora on explico molt bé les modificacions, ara com són les victòries, etc. Només aquí compartir-vos que és una llàstima perquè a més jo la saga Civilization no és que sigui tampoc una saga que he jugat moltíssim, Jo vaig descobrir amb el 4, vaig jugar un temps perquè va sortir just a l'època on jugava molt als jocs d'estratègia i tot,
després va arribar l'època en què ja no jugava a videojocs, com ja he compartit diversos cops. Per tant, el 5 se'm va escapar, el 6 també. De fet, jo el 6 sí que l'he jugat molt, però ja el vaig agafar tard amb tots els DLCs, però l'he jugat molt, no sé, dir-vos, potser 300-400 hores. I clar, estic amb el 7, i el 7, escolteu, que l'he jugat ja 200 hores, O sigui que li he dedicat temps, l'he jugat, he fet partides... I com dic, és que a mi no em desagrada, perquè jo li he trobat un sentit. I jo crec que el seguiré jugant, així quan em vingui de gust. Encara que potser seré dels que tornin a jugar amb el 6, potser. És que ja més d'un cop ho he pensat. O hauré de fer cas a d'altres jugadors que m'han dit que jugui al 5 i a cap dia, de fet, l'hauré de provar. Vull fer una última partida. De fet, quan vaig fer el vídeo aquest que us parlo de presentació i d'opinió, havia acabat la primera partida, estava jugant la segona, ara ha acabat la segona i vull jugar la tercera per provar cosetes i escriuré alguna coseta a la comunitat del canal ja per explicar-vos el final i tot i veure que una opinió final després de 3 partides i unes 40-50 hores. Així que res, us deixo amb el tràiler del Heroes of Might and Magic Olden Era, que aquest videojoc sí que m'està agradant molt, sí que està agradant moltíssim. I realment el Olden Era, després també dels fracassos, no, del 6 i del 7, és el clar exemple de com s'ha de fer les coses i com s'han de millorar les sagues, com s'ha de retornar potser al que existia, no complicar-se molt la vida, no fer grans canvis. De fet, el Kingdom Come Deliverance, sempre ho he dit, que si el 2 ha tingut molt èxit és perquè ha agafat, és una còpia del primer, amb una nova història i les mecàniques que s'havien de canviar es milloren i ja està. És una còpia millorada i ja està. I és que de vegades, i potser és el que vull compartir en el vídeo que segurament faré de parlant de videojocs, d'informacions diverses i polèmiques, perquè em treballa molt al cap i vull compartir amb vosaltres el que penso sobre això, perquè inventeu coses que o no sabeu fer o no teniu la imaginació. Agafeu el que havia, milloreu-lo, i el Heroes of Might and Magic Era és el clar exemple. És agafar el 3, guardar l'essència, la nostàlgia, utilitzar la seva base, li millores la qualitat de vida, li millores les interfícies, li fiques una mica de complexitat a les mecàniques i mecàniques dels videojocs d'avui en dia, 30 anys més tard, no? Perquè el 3 va sortir al 96 o al 99? No, el 96 va ser el 2 i el 92 no el 3, no? O sigui, 25 anys després. I ja està. I teniu un joc que, com veieu, té molt èxit i encara estem amb l'accés obert. I res més, això és una mica la conclusió d'aquest vídeo. Espero que us hagi agradat. Si és així, feu un m'agrada. Si no esteu subscrits al canal, subscriu-vos i doneu a la campaneta per rebre les notificacions. Compartiu aquest vídeo i d'altres a les vostres xarxes socials per ajudar al canal Mir de Tots a créixer cada dia una miqueta més. Us dic fins aviat. Adeu!